Hola, estudiosos del cubisme. Després d'haver estudiat l'evolució de Picasso i de Braque, cal fer el mateix amb la de Juan Gris, un dels grans oblidats del cubisme. Si bé Braque i Picasso han estat acceptats tradicionalment com els inventors del cubisme, i Léger, encara que d'una forma peculiar, va ser també ràpidament acceptat per la crítica, en el cas de Juan Gris el procés va ser més lent. La idea general que es va mantenir fins després de la mort de l'artista el 1927, que la seva obra era molt més freda i austera que la dels seus companys, el separava frontalment de Picasso, considerant-lo, en molts casos, com un mer imitador. No va ser, per tant, fins després de la seva mort, quan es va produir una revisió de la seva obra i la seva acceptació com a cubista de primer ordre. Juan Gris, pseudònim de José Victoriano González, va prendre el nom de Juan Gris poc abans de mudar-se de la seva Madrid natal, havia arribat a París el 1906 amb 19 anys, instal·lant-se en un estudi adjacent al de Picasso en el Bateau-Lavoir. Tot i que no va començar a pintar seriosament fins al 1911, Gris va ser un espectador de primera mà en el naixement i desenvolupament del cubisme de Picasso, ja que va ingressar al grup en un moment en què aquest s'esforçava a trobar una identitat més definida. La trajectòria anterior de Gris és pràcticament inexistent. Es va iniciar en les tècniques gràfiques a l'Escola d'Arts i Oficis i més tard a la de Belles Arts de San Fernando de Madrid. Uns 5 anys més jove que Picasso i Braque, Gris, quan va arribar a París, no hi coneixia a ningú, així que va buscar a Picasso i aviat es va instal·lar en el mateix edifici de l'estudi de la Rue Gavignan. Picasso el va introduir en l'ambient artístic, intel·lectual i de crítics i marxants de la ciutat, l'anomenada banda de Picasso. En aquest cercle farà amistat amb els pintors Braque, Modigliani i Léger, amb els poetes Apollinaire, Max Jacob i Pierre Reverdy, i amb els crítics d'art com Maurice Raynal, i amb els marxants i mecenes com Clovis Sagot, Kahnweiler i Gertrude Stein. Gris va començar a treballar a Espanya com a il·lustrador comercial, era doncs un dibuixant experimentat, i va continuar amb aquest treball a París durant diversos anys. Els primers anys de Gris a París són inestables, del 1906 al 1911. No pot tornar a Espanya perquè l'exèrcit l'ha declarat pròfug. Passa per problemes econòmics que l'obliguen a sobreviure amb il·lustracions satíriques que realitza per a revistes i diaris francesos com l'Assiette au Beurre, l'Écrit de París o le Caribari. A Madrid, Gris ja havia començat la seva carrera artística així a Blanc i Negre o a Madrid Còmic. I es veu aclaparat per qüestions sentimentals. Des del 1907 conviu amb Lucie Belen, una jove modista de la qual tindrà un fill, George, a l'abril del 1919. La convivència es fa impossible i el 1911 decideixen separar-se definitivament, deixant el seu fill a cura dels seus germans a Madrid. El 1910 va començar la seva carrera de pintor amb una sèrie de grans aquarel·les i el 1911 pintava olis. L'1 de gener del 1912, París Journal anunciava una exposició d'uns 15 quadres seus a la galeria de Clovis Sagot. Pocs mesos després, pel març, Gris va fer la seva presentació al Saló dels Independents amb 3 teles, entre elles un homenatge a Picasso, i aquest mateix any va participar en 3 exposicions de pintura cubista a les galeries del MAU, Barcelona, del 20 d'abril al 10 de maig del 1912, a la Societat de Peinture Moderne Rouen, del 15 de juny al de juliol del 1912, i a la Section d'Or a l'octubre del 1912. El 1912 era conegut com cubista i identificat per almenys un crític com a deixeble de Picasso. Després d'exposar a la Secció d'Or, va signar un contracte amb exclusiva amb Kahnweiler i, com Picasso i Braque, va deixar de mostrar públicament la seva obra. L'estil de Gris es basa en el cubisme analític, amb la seva deconstrucció i el punt de vista simultani dels objectes, però es distingeix per una geometria més sistemàtica i una estructura cristal·lina.
Aquí hi ha fragmentat el cap, el coll i el tors del seu model en diversos plans i formes geomètriques simples i els ha organitzat dins d'una estructura de diagonals i ha limitat la seva paleta a tons freds, blau, marró i gris, que en juxtaposició apareixen lluminosos i produeixen un ritme suau i ondulat a través de la superfície de la pintura. En aquest retrat de Picasso, el tractament de les superfícies que envolten el nas i la boca no resulta plenament satisfactori. En les seves següents obres del 1912, Gris es mostra com un pintor molt més segur. Representa Picasso com un pintor paleta en mà. La inscripció "Homage a Pablo Picasso" a la part inferior dreta de la pintura demostra el respecte de Gris per Picasso com a líder dels cercles artístics de París i com a innovador del cubisme. Alhora, la inscripció va ajudar a Gris a afirmar el seu propi lloc en el món de l'art de París quan va exposar el retrat en el Saló dels Independents a la primavera del 1912. Gris va començar a familiaritzar-se amb l'art de Picasso just en el moment en què aquest entrava en la seva fase més crucial, és a dir, en els mesos anteriors al començament de la Demoiselle d'Avignon. La seva aproximació al cubisme va ser més cerebral i amb una mentalitat molt més freda i analítica, ja que li interessaven més les conseqüències dels seus descobriments que l'aspecte de les seves pintures. I aquest acostament al cubisme des d'un punt de vista més purament metòdic i intel·lectual era, en molts sentits, el complement necessari de l'actitud més instintiva de Braque i Picasso. La seva obra va ser, per tant, de la major importància per a definir davant el públic i les figures secundàries del moviment els veritables propòsits del cubisme. Les pintures que Gris va exposar al Saló dels Independents van cridar molt l'atenció per la seva serietat i la seva evident originalitat. A més, van ser penjades en una sala dedicada principalment als artistes russos. L'homage a Picasso va ser col·locat al costat d'una improvisació de Kandinsky, de tal manera que la llibertat i espontaneïtat de la tècnica de Kandinsky i el seu extravagant ús del color feien que la tela de Gris semblés especialment freda i severa. Una ressenya anònima a Gil Blas comenta: "Els visitants no sentiran la menor calor davant la pintura de Juan Gris. Enfront del seu homatge a Picasso, absurd conjunt de tubs, algú murmura que es podrien prendre per fragments d'una estufa. Entenc això de fragment, però això d'estufa no és massa adequat." A l'art, que havia donat suport a les manifestacions cubistes del 1911, es referia en la seva ressenya de l'exposició a les fantasies postcubistes de Kupka i Juan Gris. La influència de Cézanne en les seves primeres natures mortes del 1911 es percep en les senzilles formes, els angles visuals elevats i la manera en què les superfícies de les taules sobre les quals descansen els objectes són distorsionades i projectades bruscament cap a la superfície pictòrica, i també en el tractament de les vores de la taula que canvien lleugerament d'angle després de ser interromputs per un objecte. Dóna la impressió que Gris, partint d'un dibuix naturalista, ha deformat i dislocat els objectes afilant els seus contorns i trencant-los arbitràriament. En relació a la seva obra madura, se sap que Gris va destruir gairebé tots els càlculs preliminars que realitzava per a cadascuna de les seves pintures. És possible que també existissin dibuixos preparatoris per a les primeres pintures. En aquest cas, haurien il·lustrat els passos mitjançant els quals Gris arribava al resultat final, en què molts dels objectes han estat sotmesos a un intens procés d'abstracció o distorsió. Els ous, per exemple, la part superior de l'ampolla ressalta contra el fons més fosc i un dels seus costats ha estat lleugerament arrodonit, mentre que l'altre, en deliberat contrast, presenta una forma angular. A sota, el vidre transparent de l'ampolla desapareix en fondre's amb les estovalles blanques, de tal manera que el vi negre esdevé un cilindre ingràvid de líquid. L'ús del paper pintat o cortina amb flors al fons posa de manifest de manera molt directa que aquest tipus de pintura té el seu origen en l'obra de Cézanne. Ara bé,
les primeres pintures plenament cubistes de gris deriven, sobretot, de l'obra de Picasso del 1909. Gris coneixia molt menys l'obra de Braque i no es va familiaritzar amb ella fins després del 1912. A les natures mortes, el deute amb Picasso era en gran part de caràcter intel·lectual, però a l'home a la Pip, un retrat de l'egua i amic de Gris del 1911, es percep també una influència purament visual. La ruptura vertical del front i el tractament de les superfícies que envolten els ulls indiquen que coneixia les figures que Picasso va pintar a Horta de Sant Joan. Gris intenta resoldre aquí exactament els mateixos problemes que se li van plantejar a Picasso 2 anys abans, combinar diferents perspectives d'un objecte en una única imatge i representar una entitat tridimensional en una superfície de 2 dimensions. En una vista bàsicament de 3/4, el costat intern de la cara es projecta cap al pla pictòric al mateix temps que l'esquerda del front i la bisecció de la barbeta determinen l'existència d'una vista de perfil. L'homenatge a Picasso mostra que Gris està intentant combinar diferents vistes del cap d'una manera molt més estilitzada i intel·lectual. En realitat, la manera en què la cara és dividida per un eix central, suggerint al mateix temps una vista frontal i una altra de perfil, recorda a la Banyès realitzada per Picasso el 1909, una de les primeres pintures en què s'estableix amb claretat el nou concepte de forma. La barbeta, anormalment llarga, és típica de les figures de Gris, però la duplicació de la línia de la mandíbula no remet de nou als caps de les pintures d'Horta, tot i que en les obres de Picasso aquest recurs ajudi a aconseguir un efecte escultural inexistent aquí. Els trets rosats de la cara del model tenen una expressió humorística que distingeix l'obra de Juan Gris dels retrats cubistes de Picasso del mateix any. Seguint la mateixa direcció que Picasso i Braque, Gris va desenvolupar un tipus de composició més lineal. Les seves composicions de bona part del 1911 i 1912 es realitzen dins d'una quadrícula diagonal explícitament dibuixada, de la qual se serveix per descompondre cada element. Amb ella comença a acostar-se al cubisme analític, que era la fase en què es trobaven els seus amics Picasso i Braque. La seva quadrícula opera com un joc d'oposicions de llums i ombres. En la seva paleta predomina la monocromia de grisos i ocres. L'any 1912 és crucial en l'art de Gris. Encara que segueix investigant en els experiments pictòrics de Braque i Picasso, és capaç d'inventar el seu propi estil dins del cubisme. Aconsegueix integrar una figura cubista descomposta en la seva quadrícula diagonal en un entorn espacial recognoscible, el que queda plasmat en la gran tela L'home en el cafè. I torna de nou al color i experimenta amb el collage fins a arribar a cotes que no s'havien vist ni en l'obra de Picasso, Natura morta amb cadira de reixeta, del maig del 1912, on per primera vegada hi havia introduït un tros d'hule en el llenç per assemblar un tros de reixeta. És l'any en què es dona a conèixer al públic i s'incorpora plenament a l'avantguarda parisenca. A l'exposició en solitari a la galeria de Clovis-Sagot, el segueix la seva participació al Saló dels Independents, el març del 1912, amb 3 obres, i a la Secció d'Or de París, del 10 al 30 d'octubre del 1912, la major exposició de pintura cubista fins a la data, amb 13 treballs. Aquest any també participa a la primera exposició de pintors cubistes que es realitza a Espanya a les Galeries del Mau de Barcelona. El resultat més immediat serà el contracte en exclusivitat amb el marxant Canvaila, que li proporciona l'estabilitat econòmica que fins llavors no havia tingut. En el pla personal, el 1912 també li arribarà l'estabilitat sentimental en conèixer a la que serà la seva dona fins a la mort, la francesa Fernande Herpin, més coneguda com Josette. Gris, tot i que en alguns quadres ho intenta, no pot anar tan lluny en el cubisme analític, ja que el seu món ha de ser geomètric i recognoscible. De fet, el retrat que realitza el gener-febrer del 1912 de Pablo Picasso es pot entendre alhora com un homenatge al seu mentor en aquests anys de París,
però alhora com una declaració d'independència davant d'ell i el que més està disposat en el procés de desintegració de la figura. La nova tècnica ja estava plenament desenvolupada l'estiu del 1912, quan Gris va pintar el seu retrat de Germain Raynal. Una carcassa lineal, semblant a una irregular finestra de vidres emplomats o a una reixa metàl·lica, es superposa la figura i el lloc que ocupa, i en cadascuna de les seccions o compartiments resultants, la figura és contemplada des d'un punt de vista diferent. Un dels seus ulls, per exemple, mira directament cap a fora, mentre que l'altre, tancat amb una porció del nas en un altre compartiment rectangular, mira cap a un lateral. Una vista de la part inferior del nas, tancada en una forma oval, és situada al centre de la cara. Sota, la juxtaposició de dos perfils de la boca ens permet reconstruir la imatge facial en el seu conjunt. La part superior de les espatlles s'inclina cap a la superfície del quadre, fent-nos recordar de nou les figures de Picasso del 1909, i a través d'una d'aquestes espatlles, com si fos transparent, podem veure les llambordes del paviment del carrer que té darrere. Gris va desenvolupar al màxim les possibilitats d'aquesta nova tècnica en les natures mortes de la segona meitat del 1912, en què se servia sobretot d'objectes manufacturats de formes geomètriques bàsiques que li permetien treballar encara amb més precisió. Mai abans es van formular d'una manera tan explícita les possibilitats de sistematització cubista. A Le Lavabo, la cortina i el prestatge de la part superior estableixen un punt de vista frontal, però la superfície de la taula, que forma un rectangle perfecte, és contemplada directament des de baix. Podem reconstruir gairebé literalment la planta, secció i alçat de cada objecte. Després de trobar un mitjà per expressar amb gran precisió totes les informacions essencials sobre els seus motius, Gris va començar a ampliar la seva paleta i en aquestes obres el color gairebé resulta naturalista. A l'estructura lineal a manera de trama organitzativa en diagonal, Gris afegeix el collage. L'audàcia de Gris rau a utilitzar materials nous en combinació amb l'oli en dos dels seus quadres, el lavabo i el rellotge. El lavabo introdueix trossos de mirall reals que no només representaven en si aquest objecte de tocador, sinó que també reflectien la cara de cada espectador que es posés al seu davant. Aquesta va ser una innovació que anava més enllà que la de Picasso, la incorporació de la realitat, que també implicava la participació de l'espectador en la realització de la imatge. A més, anticiparà els ready-made de Marcel Duchamp. El rellotge introdueix per primer cop un motiu literari imprès com un element de collage. En concret, el text són dos fragments de poemes d'Apollinaire que fan referència a l'amor perdut i al pas del temps. El rellotge de butxaca que dona nom al quadre assenyala les 11, una hora avançada, i contribueix a remarcar encara més el to malenconiós de les idees expressades pel poema. L'etiqueta de l'ampolla de Xerès i les borles del cortinatge, juntament amb els números del rellotge, són detalls realistes que obliguen a l'espectador a fer una síntesi visual intel·lectual, és a dir, a dotar de forma lògica el conjunt en el seu cervell. Gris fa un ús més intens del color allunyant-se dels ocres i grisos d'altres quadres anteriors. L'apropament intel·lectual de Gris al cubisme el va conduir inevitablement a interessar-se per les seves implicacions matemàtiques. Durant la guerra es va convertir en un lector atent de les obres de Poincaré i Einstein i més tard, el 1921, va arribar a escriure una carta a Ossenfang en què afirmava ser capaç de reduir qualsevol composició als seus components purament geomètrics. Mentre Picasso i Braque evolucionaven, sobretot sota la influència del papier collé, cap a un tipus de pintura més senzilla, plana i decorativa, l'obra de Gris es feia cada vegada més complexa i refinada. Gris s'havia convertit durant el 1912 en una personalitat influent en les altres figures del moviment cubista. El 1913 estava creant obres
que no desmereixien en qualitat l'originalitat de les pintures contemporànies de Picasso i de Braque. L'obra de Gris del 1913 mostra sobretot una progressió constant cap a un tipus de pintura cada vegada més complexa i controlada i comença a fer-se sentir en ella una major tendència a l'abstracció. Però no va ser fins a la sèrie de Papier Collé, que va realitzar el 1914, quan Gris va començar a interessar-se veritablement per la possibilitat de crear un nou tipus de pintura en la qual l'abstracció formal jugava un paper molt més gran. Al llarg del 1913 i 1914, Gris assaja noves fórmules per aprofundir en el seu cubisme sintètic. L'armadura lineal canviarà. En lloc d'una quadrícula diagonal, seran les franges verticals les que estructuraran la composició i deformaran els objectes al 1913. Tot i això, aquests seran sempre recognoscibles. A partir del 1914, en canvi, prefereix obrir la descomposició des del centre a manera de ventall. La nova disposició té l'avantatge d'impedir qualsevol tipus d'atmosfera real on projectar llums i ombres o crear perspectives. Amb aquest sistema es trenca totalment amb la composició centralitzada. Les columnes eliminen i suggereixen paradoxalment alhora una extensió infinita tant vertical com horitzontalment. La imatge tracta tant dels objectes disposats en les columnes com dels que estan fora d'elles. En els seus quadres combina grans formes geomètriques i planes de color, blaus, grocs, verds o blancs, amb tot tipus d'il·lusionismes o artificis pictòrics, imitació de materials bàsicament, retalls de paper de collage, diaris, llibres, segells, logotips de marques, cartes, gravats i dibuixos més o menys realistes. El color va cobrant gran protagonisme. Gerra de cervesa i cartes està construïda per formes rectangulars en posició vertical. D'elles deriven tires de papier collé i altres configuracions, tot i que ha desaparegut l'efecte de reixa present en alguna de les pintures de l'any anterior. A l'interior de cada forma, el motiu es contempla des de diferents punts de vista, com abans en cada compartiment de la carcassa lineal superposada. No obstant això, cada fragment de l'objecte es representa ara de diferent manera. La major part de la gerra està pintada de forma sòlida i naturalista, mentre que els fragments confrontants són formes planes de diferents colors. De vegades, el simple enfrontament d'una àrea clara amb una altra fosca provoca una ruptura dels contorns, però en altres ocasions una línia fosca es perllonga sobre un fons clar o viceversa, una línia blanca es perllonga sobre un fons fosc. Una altra novetat és la forma en què moltes vegades es desplacen les parts que componen un objecte. Així, al costat esquerre de la gerra s'ha desplaçat unes polzades cap avall al llarg d'un eix vertical. Tot i que la majoria de les formes verticals de la composició posseeixen significats literals, algunes presenten un colorit arbitrari i el desplaçament d'altres, per exemple, una secció estampada com si fos paper pintat apareix a baix a l'esquerra, produeix una sensació de major llibertat creativa. A gots, periòdic i ampolla de vi, podem apreciar com Gris simplifica enormement els seus objectes, els sintetitza, arribant a convertir-los gairebé en signes que agrupa amb certa ambigüitat. Un cercle és l'obertura d'una copa o el cul d'una ampolla o el fons d'un plat. La silueta generada d'un d'aquests objectes n'hi ha prou per identificar-lo amb el conjunt. El mateix passa amb la tipografia. N'hi haurà prou que aparegui per al·ludir a un diari o a un telegrama o a una etiqueta de marca. El color irromp amb força en molts dels quadres del 1913, desmuntant l'error que els quadres de Gris són monocroms. Durant els pròxims anys, llevat de l'època classicista del 1916 a 1920, la seva obra està plena de color i la influència del fauvisme de Matisse es deixa veure amb força. La recerca del color és sobretot impressionant en aquells quadres que realitza durant l'estiu tardor a Ceret, un petit poble dels Pirineus francesos. Era la seva primera sortida important de París. Gris realitzava un gran nombre d'esbossos preparatoris i càlculs matemàtics que destruïen acabar la pintura.
A la seva mort i pel seu propi desig, la seva esposa i Can Wyla van destruir els dibuixos d'aquest tipus que quedaven en el seu estudi. Però recentment han sortit a la llum alguns d'aquests esbossos preliminars de pintures del 1913 i 1914. Observem el dibuix d'aquesta guitarra. És possible reconstruir una espècie de trama geomètrica subjacent a partir d'unes línies fines acuradament traçades amb llapis. Tota la geometria present en ell es redueix senzillament al fet que les línies fonamentals que componen la guitarra són verticals o diagonals amb una inclinació de 45 graus. Els dos costats de la guitarra tenen exactament el mateix gruix. La distància des del centre del forat de la guitarra a l'extrem de cada un dels dos braços és la mateixa. Algunes línies han estat traçades a mà alçada, però la majoria d'elles han estat dibuixades amb regles i compassos disposades intuïtivament i no responen a cap tipus d'esquema matemàtic. Aquest tipus de dibuixos preparatoris expliquen la presència de les seccions abstractes que comencen a aparèixer en l'obra de Gris durant el 1913. En El violí i guitarra, un dels 13 quadres que Gris va realitzar en els seus 3 mesos a Ceret, la major part de les formes o plans al voltant dels objectes posseixen significats literals, però cadascuna de les 3 seccions principals del violí és acompanyada per un pla abstracte de color intens i en altres natures mortes contemporànies existeixen sovint importants àrees compositives que no semblen tenir cap significat. A mesura que experimentava amb formes geomètriques, compassos, transportadors, jocs d'esquadres i altres, la seva fascinació per les relacions formals i les proporcions el van portar a descompondre l'espai que envoltava el motiu, sovint d'una manera arbitrària i abstracta. Aquest violí i guitarra també mostra el major naturalisme i la insistència en la tridimensionalitat de les formes que caracteritza la resta de les obres del 1913. Gris mai va renunciar al color en la mateixa mesura que Picasso i Braque. Quan aquests van començar a ampliar la seva gamma cromàtica el 1913, Gris va incrementar la intensitat dels seus colors, que solia aplicar directament del tub sense barrejar-los amb blanc, i l'aparició d'àrees en negre en les obres d'aquest període accentua la seva intensitat. En aquest moment, Gris desitjava oferir un informe detallat, exhaustiu i precís de la naturalesa dels seus motius, el que li impedia obrir els contorns dels objectes perquè es fusionessin amb el seu entorn, creant la sensació de continuïtat espacial que trobem en Picasso i en Braque. En els paisatges de Ceret, Gris va adoptar un punt de vista anormalment elevat. Comença a defugir l'estructura compositiva de franges i torna al mètode de la superposició de plans diferenciats, accentuant la distinció cromàtica de les parts en relació i optant per donar transparència a les interseccions. D'això resulta un efecte d'harmoniosa suavitat i d'integració lúdica en un espai no unitari que les transicions dominen. L'esquema de colors es complica i s'enriqueix amb rics i complementaris colors blaus, porpres, taronges, grocs i verds. A paisatge Ceret, l'espectador contempla les cases de primer pla com si estigués situat directament damunt d'elles. Als laterals de les cases, al costat intern de les teulades i la part superior de les xemeneies, es despleguen arbitràriament sobre la superfície pictòrica. Les cases més llunyanes no són de menor escala i s'apilen en la part superior, accentuant l'efecte de verificar la planimetria. Només els petits arbres, com motes negres sobre l'horitzó, produeixen una sensació de retrocés. La unitat compositiva és aconseguida mitjançant dues formes abstractes en diagonal que es superposen o en les que s'encaixen els motius. Aquestes pintures de Gris són importants perquè es van convertir en prototip per a molts paisatges cubistes posteriors. Al seu retorn de Ceret i durant tot l'any 1914 i començaments del 15, seguirà insistint en la tècnica del collage i el color intens. Unes vegades utilitza fons blaus plans
per contrastar elegantment amb els ocres, blancs i grisos dels seus objectes inanimats de les taules d'esmorzar o les que contenen objectes com taules d'escacs. Altres vegades, el fons esdevé marró i el contrast es realitza a l'inrevés. El paper pintat de les parets o els que confereixen textura de fusta de vegades són reals i altres són simulats. 1914 va ser un any fonamental en l'evolució de l'art de gris. El papier collé no va conduir a gris a un tipus de pintura més senzilla i assossegada, com en el cas de Picasso i Braque, sinó que marca un canvi cap als posteriors estils sintètics de gris. A copes i periòdic, el diari es representa a si mateix. El paper amb dibuix escacat es converteix en les estovalles de la taula i la peça central del paper batejat, relacionada amb les potes de la taula, ens informa sobre la naturalesa del material de la taula sota les estovalles. Altres peces batejades han estat enganxades sobre la cadira que hi ha rere la taula, informant de nou a l'espectador sobre les seves propietats. Sobre les peces de paper a sobre de la taula, figuren dues copes idèntiques, cadascuna d'elles vista pel cap baix des de dos punts de vista diferents. Al contrari que en moltes de les pintures del 1913, en què successives imatges es disposen en ventall des d'un punt a la seva base, aquí a cada copa es produeix una oscil·lació lateral des d'un punt central a la seva part superior. Aquesta mateixa detallada anàlisi intel·lectual pot aplicar-se a cada un d'aquests papier collé de gris. Els fragments de diaris incorporats a aquestes obres contenen jocs de paraules o metàfores visuals que freqüentment al·ludeixen a diferents maneres de percebre la realitat. En pintures com Livre, Pipe et Verre, la part central d'una cafetera ha estat pintada il·lusionísticament, amb la tapadora suspesa al seu damunt, mentre que al costat dret s'indica mitjançant una línia blanca sobre fons verd. I la secció esquerra apareix sobre aquest mateix fons en aplicar-li un ombra negra que produeix un efecte de relleu i defineix el contorn del broc i del recipient. L'ús de diferents punts de vista resulta especialment evident en aquesta sèrie de natures mortes a causa de l'audaç repetició de les àmplies superfícies de les taules, en general contemplades des d'un punt de vista lleugerament elevat, com en la visió habitual, però vistes també directament des de dalt. En esclatar la Primera Guerra Mundial, ni Gris ni Picasso, en ser estrangers, no podien ser mobilitzats com els seus amics francesos, Apollinaire, Léger o Braque. Coneixem per les seves cartes que, al mateix temps que se sentia acoquinat pel conflicte, també estava preocupat perquè pogués ser considerat agent enemic. A més, no podia tornar a Espanya, on hagués entrat a la presó per pròfug. A això cal afegir que el seu marxant, Kahnweiler, era alemany i per això no podia continuar amb el seu negoci. La conseqüència és que deixarà de percebre ingressos i fins i tot que perdrà part dels quadres que es comercialitzaven a la seva galeria. Tornen les penúries econòmiques fins que, a l'abril del 1915, rescindeix el seu contracte amb el seu amic per mutu acord i aconsegueix un nou marxant francès, Léonce Rosenberg. Durant la guerra, l'ambient a París es fa cada vegada més irrespirable perquè cada vegada que surt al carrer és víctima d'acusacions o males mirades. Per tot això, a l'estiu tardor del 1914 es retirarà a Cotlliure, al costat de la frontera amb Espanya, i en temporades posteriors es refugiarà dels bombardejos que patia a París a Beaulieu-près-Loche, una petita localitat de la Turena de la qual procedia Josette, la seva companya. Des del punt de vista artístic, el seu estil evolucionarà ràpidament, o, més ben dit, donarà batzegades, possiblement fruit de la sensació d'inseguretat que pateix en aquests anys. Decidirà acabar amb el collage. Els últims són dels primers mesos del 1915 i se centrarà en el color, per passar pel puntejat cap al 1916. La natura morta davant d'un balcó obert planteja una novetat en el cubisme. Fins a aquest moment, els cubistes havien evitat relacionar els espais interior i exterior.
En posar la seva naturalesa morta sobre un fons paisatgístic, Gris es va enfrontar al problema de com introduir una nova sensació de profunditat i retrocés en les seves pintures, aconseguint, no obstant això, una definició espacial molt precisa. La natura morta es relaciona plenament amb el seu entorn, però cada objecte conserva la seva pròpia identitat. A més, els objectes romanen sobre la taula davant de la barana del balcó, mentre que aquesta sembla trobar-se a una considerable distància dels arbres i les cases que hi ha al seu darrere. Es percep una disminució d'escala entre el primer pla i el fons. Les línies laterals de la pintura condueixen la vista cap a l'interior i l'ús d'una tonalitat massa clara en la secció central del fons constitueix, de fet, una forma de perspectiva aèria. Però la sensació de profunditat s'aconsegueix bàsicament amb mètodes menys tradicionals. Els objectes i els espais que hi ha al costat i damunt d'ells estan inserits en una sèrie de plans juxtaposats i l'ombrejat al voltant de les vores externes proporciona un efecte de relleu. En la seva estada a Cotlliure, coincideix amb Matisse. De les seves xerrades sorgirà una amistat i una influència recíproca que durarà al llarg del 1915. En el cas de Gris, l'obra de Matisse li servirà per afirmar-se en l'ús del color intens i en l'elecció del tema de natura morta amb finestra oberta. A El test de geranis, de juliol del 1915, la finestra s'obre cap a un cel diurn que deixa entrar la llum del sol i les formes dels núvols. Els plànols semitransparents s'apilen i s'incliden uns sobre els altres. Juntament amb les icones recognoscibles del seu estil, com són la capçalera del diari, aquest cop pintat a l'oli, ja no tornarà a fer collage, o les copes, s'introdueixen plans amb un nou patró neopuntillista que hi assajarà durant aquest i el següent any. El tret més realista són les fulles i els sarments de la planta. En moltes obres posteriors d'aquest any i en moltes de les primeres pintures del 1916, Gris va introduir la tècnica puntillista que Picasso i Braque van utilitzar durant 1913 i 1914. Un altre tret que fa recognoscibles les obres d'aquest any és el protagonisme que té el clapejat puntillista que vam veure que va iniciar l'any anterior, juntament amb la major simplicitat de les composicions en reduir el nombre dels objectes representats. La guerra feia difícil l'obtenció de teles, de manera que una bona quantitat de les seves obres d'aquest any seran pintades sobre taula o sobre contraxapat. I en obres com La guitarra blava, sobre una taula, Gris va crear algun dels efectes decoratius més sorprenents de tota la pintura cubista. L'art de Gris, no obstant, estava experimentant en aquest moment un canvi molt més fonamental. Pel març del 1915 va escriure a Canweila: "Crec que últimament he progressat de veritat i que les meves pintures comencen a tenir una unitat de la que en mancaven fins ara. Ja no són aquells inventaris d'objectes que tant solien deprimir-me." És cert que en les pintures de Gris sempre dona la sensació que els objectes deriven de models específics o que almenys tenen un equivalent exacte en el món material. Aquesta era, de fet, una de les característiques que diferenciaven el seu cubisme del de Picasso i del de Braque. Ara, en les seves pintures del 1915, Gris segueix definint clarament els objectes, però, com pot apreciar-se en la natura morta davant d'un balcó obert, comencen a adquirir una aparença més genèrica. Els detalls naturalistes i descriptius d'anys anteriors han estat suprimits i els objectes no han estat descompostos, dislocats o examinats des de diferents punts de vista. En comptes d'això, Gris aconsegueix, en una imatge unitària, el mateix tipus de síntesi òptica que Picasso i Braque havien desenvolupat en la seva obra cubista primerenca i que fins llavors havia deixat en mans del propi espectador, obligant-lo a unificar els diferents fragments i vistes dels motius. Aquest nou aspecte de l'art de Gris era, com va assenyalar Canweila, el primer pas cap a un enfocament més conceptual. Ara,
els objectes que apareixen en les seves pintures formen part de la seva memòria o d'una espècie de visió mental interna del món. Això provoca un canvi gairebé immediat cap a un mètode compositiu més abstracte. Gràcies als papier-coller de 1914, Gris va haver d'anar prenent consciència de la possibilitat d'elaborar una composició d'una manera purament abstracta, basant-se en les formes planes de color que va arribar a considerar com la matèria primera de la pintura. En no estar ara tan condicionat o influït per l'aparença dels objectes en el món material circumdant, Gris era lliure d'interpretar-los o representar-los com capritxoses formes acolorides, sempre que fes d'alguna manera referència als seus equivalents a la vida real, perquè l'espectador pogués després objectivar-los. 1916 és també el de l'inici per part de Juan Gris d'una revisió de l'obra d'alguns mestres del passat, fonamentalment Paul Cézanne, Corot o Velázquez. És el que es coneix com una volta al classicisme, on Gris troba plaer de nou a fer dibuixos realistes i retrats. Realitza fins a 3 retrats femenins inspirats en Corot, del qual destaca la dona mandolina, segons Corot, i el retrat de Madame Josette Gris. Tots venen a ser el mateix model, la seva dona. L'ascetisme cromàtic amb què realitza aquestes figures és extrem, emprant tan sols el negre, el gris i un toc de marró, rosa pàl·lid i ocre clar. El cap i el cos estan realitzats mitjançant una sèrie de plans superposats diferentment acolorits. La imatge femenina és la simplificada culminació del cubisme sintètic. I el mateix s'esdevé amb la figura masculina. Com Picasso, escull arlequins i pierrots com a motius iconogràfics. Aquestes figures alteren substancialment les pautes temàtiques anteriors pel seu caràcter una mica malenconiós i fins i tot tràgic, però són clarament un trasumpte de la seva pròpia persona i ja no els abandonarà fins al 1925. En els seus bodegons s'evidencia que a poc les composicions es van fent més simples, despullant-les de tot el que és anecdòtic. Destaquen sobretot els realitzats entre 1918 i 1920. Són quadres petits, sovint verticals, construïts a força de retalls acolorits cada vegada més plans, amb línies més rígides i angles més durs. Malgrat la mida de les teles, els objectes adquireixen una dimensió monumental. Això també és considerat com una volta a l'ordre o al que és clàssic, com un acabar amb les experimentacions de les avantguardes prèvies a la guerra. Una de les principals característiques d'aquest nou estil de Gris era l'ús de les rimes formals, en què una sola línia delimitava diferents objectes interactuant entre si. En aquest quadre podem veure, per exemple, com el respatller de la cadira es fon amb la boca de la gerra, mentre que el contorn corb d'aquesta es converteix en la concavitat de la copa, i més avall, la vora ondulant del full del paper, continua la forma de la fruita. Amb el final de la guerra, Gris torna a fer exposicions i contacta amb els seus amics, entre ells Count Wilde i Gertrude Stein. La seva opinió és requerida per algunes revistes d'art importants, que el consideren, sens dubte, el tercer mestre del cubisme. Encara que realment, fins al 1924, Juan Gris no va entrar dins el nucli dels grans artistes, data en què la Universitat de la Sorbona el convida a pronunciar una conferència, De possibilité de la peinture, on resumeix el seu pensament estètic. A partir d'aquest moment, el seu nom comença a ser conegut a Europa. Però és ingressat a l'Hospital Tenon pel maig del 1920 per al tractament d'una pleuresia. Aquesta malaltia pulmonar serà la que amb el temps el portarà a la mort. A l'octubre del 1922 pateix una intervenció i al llarg dels següents anys tindrà perilloses recaigudes per bronquitis i crisis asmàtiques. Ha de limitar el seu temps de treball a unes hores al dia i ha de passar més temps en zones de clima més càlid i assolellat que el de París. Per aquest motiu, Gris es trasllada a viure i a treballar per llargues temporades a la Costa Blava o a Ceret, o canvia la seva residència
per Boulogne-sur-Seine, una ciutat al sud-oest de París. La seva malaltia pulmonar s'agreuja a partir del 1925. Pictòricament, torna al retrat femení amb finestra al fons. El seu últim quadre va ser Dona amb cistella, del 1927. Gris va descriure amb gran claretat tant els seus plantejaments estètics com el seu mètode de treball. Es pot afirmar que, excepte rares excepcions, sempre s'han plasmat pictòricament elements de la realitat concreta. No és el quadre X el que arriba a coincidir amb la meva temàtica, sinó la temàtica X la que arriba a coincidir amb el meu quadre. Mai conec per endavant l'aparença de l'objecte representat. Braque va arribar a dir: al meu entendre, l'únic que era conseqüent amb les seves investigacions cubistes era Gris.